nou model de programa de mesures alternatives que estem duent a terme des de l'Ajuntament de Mataró, en concret des del Servei de Mediació de Mataró, podríem dir que s'ha dissenyat, o el gran canvi ve marcat des del 2013. Des d'aleshores, sí que un dels casos que per nosaltres d'alguna manera reflecteix el sentit d'aquest nou programa o del model de programa que actualment duem a terme, és un cas que va posar en contacte dos casos. És a dir, un primer jove que s'acollia al programa de mesures era un jove que no tenia dificultats a l'escola, tenia resultats ben òptims. Sí que hi havia unes dificultats, diríem, del paper de l'autoimatge, tenia unes relacions cap als iguals un tant complicades, i aquest era un dels temes que ell volia justament treballar. En paral·lel, portàvem a terme també unes mesures amb dos germans. El motiu no té més importància per explicar-nos això, però diríem que la mesura final o el servei que va prestar aquest jove primer del que us parlava justament va ser fer de professor particular, de tutor, de padrí d'aquests dos germans que per contra tenien dificultats amb el que seria el seu àmbit escolar, i això va permetre crear una relació, un vincle que entengués també, li va servir per treballar la idea de la responsabilitat en tant que gran, en tant que no només per ser gran si és poderós i es pot utilitzar aquesta posició en detriment de l'altra, sinó que pot ser un valor afegit i pot ser doncs, quelcom positiu, no? Per poder compartir, poder transmetre aquells coneixements que ell té. Va ser una experiència molt maca i evidentment pot pensar que potser no és una prestació a la comunitat, perquè la repercussió immediata la van rebre aquests dos germans i no tota una escola o tot un barri, però en canvi l'impacte que té cap a aquests germans, però sobretot cap a ell mateix, d'aquest aprenentatge, no? Del seu paper, la seva autoimatge respecte a l'entorn escolar, que abans era una i a partir d'una experiència així va canviar, no? I va permetre entendre que es pot relacionar d'una altra manera amb els seus iguals o fins i tot amb els que són més petits que ell. Diputació de Barcelona.